Whoa. Ser molt bon músic, saber-te mil escales i saber-te bé el tema, però si no has estat 4 hores tancats en un lloc un poquet machacant, és dur, és dur. Profundizar més dins de la música i més de les teves pròpies idees i poder expressar el que tu verdaderament estàs sentint. N'hi ha que un poquet també confiar en el moment, en este dia, que és un poquet el fruit de 4 anys de treball i de concerts, i un poquet analitzar-ho tot en una. Més gran i la primera seria la A d'amistat i la A d'amics, perquè som un grup d'amics, no som un grup de músics. A veces suena a rock, a veces suena tribal, a veces suena, no sé, a pop. Perquè ni és rock, ni és jazz, ni és clàssic, ni creguem que siga de moment res que se puga etiquetar. Que tocamos tan libres y tan sueltos como pájaros, ¿no? Y hoy nos apetece hacerlo más largo, pues lo hacemos más largo, lo hacemos más corto, pues más corto según el momento también. Momento, Sensen, tú confía.